Nosaltres, per dir una manera, sempre se'ns ha dit que en aquest tipus de decisions es prendrien en seus nacionals, diguéssim, tant de Junts com d'Esquerra, com del PSC. Nosaltres vam veure que hi havia bona sintonia, en aquest cas, amb el Partit Socialista i hem optat per aquesta via. Cal dir que, com a Esquerra Republicana, va haver una trobada a Ginebra, que és coneguda, amb la cúpula de Junts per fixar a veure com s'han distribuït les diferents diputacions. La de Girona era clarament per Junts, pensem que allí teníem majoria. La Diputació de Lleida nosaltres enteníem que també era per Junts, perquè ells van guanyar, i nosaltres enteníem que la Diputació de Tarragona tenia que ser per Esquerra Republicana perquè en tenim majoria, és la llista més votada. No va haver aquest acord, vull dir, ells volien la presidència als 4 anys a totes les diputacions, òbviament el nostre partit va decidir que no era just. De fet, se'ls va oferir en aquell moment compartir la Diputació de Lleida i Tarragona 2 anys cadascú. Aquesta proposta en aquell moment no la van acceptar. A partir d'aquí és quan nosaltres comencem a buscar sinergies per arribar a trobar un acord amb el qual hem arribat. Creiem que és un acord just, nosaltres som la llista més votada a tota la demarcació de Tarragona. Recordo que la segona és el PSC i, per tant, entenem que aquest acord reflecteix la majoria del que vol la ciutadania de la demarcació de Tarragona. Dintre d'aquests acords, per exemple, ens hem posat d'acord que cal desenvolupar el que és l'àrea metropolitana del Camp de Tarragona, la part central de la demarcació. Ja fa temps que se'n parla i amb dues formacions polítiques creiem que a través de la Diputació és un aspecte que cal potenciar. Com així també el repoblament. Tots sabem, se'n parla molt de despoblament, però crec que hem de canviar la paraula de despoblament per repoblament. Cal crear oportunitats als pobles, a les viles petites, perquè la gent fixi la població en aquestes zones, que tinguin les mateixes infraestructures que pot tenir una ciutat. Per exemple, és un tema que cal abordar ja també des de la Diputació i també es fa des de la Generalitat, que és el problema de l'habitatge. Molts d'aquests municipis no tenen habitatge per oferir als seus joves o a la gent que es vulgui fixar la població en aquestes zones, per tant, també és un dels objectius que ens hem fixat. Com també el desenvolupar el turisme sostenible. Vivim en una zona que hi ha un turisme que és molt madur, que és el turisme sol i platja, és un turisme molt madur, molt consolidat, però hi ha altres oportunitats turístiques dins del que és tota la demarcació de Tarragona, tant a Terres de l'Ebre com el que és la zona interior de Tarragona, que cal desenvolupar. Són una sèrie d'objectius, al voltant de 10, ens vam posar d'acord, també veiem que compartim aquestes sensibilitats per poder desenvolupar aquests aspectes, com per exemple me deixo també la Sabinosa, ja aquesta legislatura que ara hem acabat de la Diputació, es va posar damunt de la taula la creació d'un hub cultural a que és la Sabinosa, per tant també és un projecte que estem d'acord a seguir-lo tirant endavant. Crec que és important per a la ciutat de Tarragona, per exemple, en aquest aspecte, i crec que l'acord va ser bastant ràpid, bastant fàcil, i compartim el fet de desenvolupar tots aquests aspectes de la demarcació de Tarragona.